Molt bé, moltes gràcies. Em dic Josep de Martí i sóc el primer, parlaré d'aquest tema, la jubilació en perspectiva, i voldria agrair per començar la Lali Massacs, de la Fundació Galatea, que normalment aquesta part ens la repartim entre tots dos, quan fem el curs en versió més llarga. Al fer-ho en versió seminari, jo faré la seva part també, però vull reconèixer perquè la part que parlaré de la Fundació Galatea és fruit de l'esforç d'ella i de l'equip d'aquesta fundació. Aleshores, tinc un repte, que és parlar en mitja hora d'això, d'aquest repte, de què suposa la jubilació en perspectiva per a un grup de persones que estan a punt o que s'acaben de jubilar. I jo no els parlaré de mi, només m'introdueixo, no soc metge, soc llicenciat en dret i gerontòleg social i fa 25 anys que treballo en el camp de l'atenció a gent gran i de la gerontologia social. I els vull dir una cosa, si parléssim, com ja fèiem fa 20 anys, cursos de preparació a la jubilació que fèiem amb el doctor Ricardo Moragas per Correus i per Renfe i per altres institucions, ens trobàvem una cosa peculiar, i és que la persona que es jubilava feia fa 20 anys és totalment diferent a la que es jubila ara. Abans, qui es jubilava deien no, traiga a su mujer, o sigui, ell es jubilava i portava a la seva dona perquè pensàvem que era, ara cada vegada són més dones que hauríem de dir traiga a su compañero o a su marido o traiga a aquel. I en la professió mèdica, si volem continuar fent aquests cursos d'aquí 10 o 15 anys, potser al final haurem de dir uns cursos per metgesses a punt de jubilar-se, i no, per què? Perquè tot està canviant. I una de les coses que està canviant molt és que vostès són com pioners històrics, perquè mai a la història una societat havia arribat a tenir, com ara té Espanya o Catalunya, el 18% de persones de més de 65 anys. I si haguéssim parlat amb els nostres rebesavis o anteriors i haguéssim dit és que tindrem un problema en el futur i és que hi haurà massa vells, diríem, massa vells, un problema? Què vol dir que hi hagi massa vells? Que no tenim guerres, que no tenim gana, que no tenim infeccions o malaltia infecciosa, que no tenim violència? Sí, doncs bàsicament vol dir això. O sigui, hem guanyat en altres aspectes i ara tenim un problema que són vostès o sóc jo, i és el problema de què farem amb tanta gent gran. Doncs anem a pensar, i ho pensem des de dues perspectives, que és el que voldria marcar amb aquesta petita introducció. Una, i és que per la societat l'envelliment i la jubilació és una cosa, i és això, que si agafem els diaris que ens diuen oh, és que hi ha molta gent gran, oh, com pagarem les pensions, oh, la gent gran, dins d'aquest 18% hi ha un 5% que gasta més en medicina que tota la resta. A més, si agafem de la gent gran i traiem els 6 últims mesos de vida, gasten molt més que durant tota la vida anterior, que sembla que indirectament els matem. Quan et fan tota aquella explicació, dius, què em vols dir? Però aquesta és la societat que tenim ara. I després sabem una cosa, tot la societat ho està convertint en cost. És dir, escolta'm, i com ho farem? I tal, i els hi hem de pagar? I aleshores, si ara els pugem al 0,25 en comptes de l'IPC? I al final és una mica que ara el gran problema el tenim en el 18%. D'aquí 150 anys parlarem d'aquesta època, parlaran d'aquesta època com una cosa del passat, un moment que va haver-hi de molta gent gran, però ja haurà acabat. Vindran altres problemes demogràfics, però el nostre problema demogràfic avui és el 18, però es convertirà, jo tinc 52 anys, o sigui, quan jo tingui 70 i em jubili, si hi arribo, és que ja serem prop del 30% i arribarem al pic del 33-35% de persones de més de 65 anys. O sigui que per la societat és un problema, però la societat a mi m'importa relativament. Vull dir, a mi m'importo jo mateix. I crec que vostè, si ara dic, miri, el millor per la societat és que vostès admetin un 30% de descompte de la pensió. Estan d'acord? Escolta'm, la societat, jo estic pensant en mi mateix. I per mi, la jubilació té un problema totalment diferent que per la societat. I a més, és un problema també peculiar, perquè tots sabien quan van començar a practicar la medicina que un dia es jubilarien. I que si no, volia dir que s'havien mort abans. O sigui que era una cosa que tots sabíem que arribava, però jo estic gairebé segur que tampoc li dedicaven gaire temps, perquè normalment si has de pensar en quatre coses, doncs no pensaré en què faré quan tingui 65-70 anys, pensaré en aquest estiu, o pensaré en si podré pagar aquell màster que ara vol el fill fer i no sé si el puc pagar, o si podem canviar de cotxe, o si podem fer d'altres coses. Aleshores, anem a centrar-nos. Primer parlem una mica de la societat i després parlem de cada persona. Aviam, piràmide de població, li haurem de canviar el nom, no? Ja de piràmide no té res.
aquí estan representats els homes i les dones per franges d'edat i veiem que, bueno, dos coses clares. Aquí està el baby boom, som els que vam néixer en una època que diuen d'alegria reproductiva, o sigui que era els anys 60, de sobte era la postguerra, encara la gent no mirava tant la tele i de sobte vam tenir molts fills, que són els meus germans. A més, el meu pare, 7 germans, jo 5, tinc 3 fills, i quan vaig tenir el tercer la gent, no estàs boig, 3 fills, on vas a parar? Semblava una cosa enorme. Tinc carnet de família nombrosa, amb 3 fills. Aleshores, aquesta és la realitat. Com serà aquesta piràmide de població d'aquí uns anys? Pues no els hi porto, però semblarà un bolet. Semblarà el bolet de la població. Sí que tenim que les dones, que sempre hi ha més dones grans que homes, malgrat que, com ens diuen els epidemiòlegs, que malgrat que les dones lluiten per acurtar la seva vida i per agafar els hàbits que feien que els homes morissin abans. I aleshores, de sobte, durant uns anys fumaven més les dones que els homes i agafant hàbits de vida menys saludables. Malgrat tot, sembla que hi ha alguna cosa que fa que, malgrat que neixen una miqueta més de nens que de nenes, de seguida la cosa s'equilibra i va canviant. Però tenim una cosa peculiar ja, que és aquesta curva. A Espanya, des de l'any 2000, més o menys, hi ha més avis que nets. O sigui, hi ha més gent de més de 65 anys que de menys de 15. Ho han notat? Ho veuen gaire pel carrer? Jo no sé, jo fa poc temps vaig estar a Sòria, és de les províncies més envellides d'Espanya. No és que notis que sembli tot una residència, però l'estiu passat vaig anar a Mèxic. Sí que notes que hi ha molts més nens. Això sí que, potser no notes la gent gran, però sí que notes que aquí falten nens. Aleshores, tot el que els aniré dient durant el moment d'ara és que les coses canviaran. El que ara estem pensant, que és el nostre moment, el que estem vivint, com vivim la jubilació, com si demà vostès es jubilen, estaran jubilats uns 25 o 30 anys, com a mitjana, abans de morir-se, és molt possible que les coses que ara veiem com a normals canviïn. Ja els dic, els hi tornaré a dir, però si aquí ara som 60 persones, és possible que uns 15 o 20 de vostès, abans de morir, tornin a treballar. O sigui, tornin a treballar per guanyar diners. I dic, ostres, això, però si em jubilaré i tindré una pensió. Si fem cas de les coses que estan passant en altres països, és, i ja els aviso, qui millor es jubilarà és que ho accepti i digui, bueno, és una possibilitat. Qui pensi, no, és impossible, des de tota la vida treballant i ara ho he de... Aquest potser treballarà poc temps perquè potser tindrà una cosa que es complicarà i farà que visqui menys. D'acord? Aleshores, per començar veiem que cada vegada hi ha més gent gran. Aquí hi ha dos colors, el color més vermell són els de més de 65 anys fins a 79 i els de color groc els que tenen més de 80 anys, que són els vells de debò. Perquè, aviam... A mi que em diguin que una persona, com fa poc temps veia les notícies, diuen, un anciano de 67 anys fallece, i dic, coi, jo no sé si als 67 anys ja vol dir que em diguin anciano. I hi ha canals de televisió i de ràdio que ja ho han canviat, però això de los ancianos de 65 anys encara se sent, i anciano, ancià, sembla que seria més a partir de 85 anys, no? Que com a mitjana. I després veurem alguns que fins i tot hauria de ser més enllà. Cosa peculiar, no entro perquè després entrarà molt més, només és una cosa, veuen aquest senyor que és més baixet que aquest? Això són els que li paguen la pensió a aquest, o sigui, un gairebé dos. Jo no sóc matemàtic, però al final el sistema de pensions, com jo quan em jubili, no tindrà res a veure els diners que cobri amb els que jo vaig pagar de cotitzacions. El que jo vaig pagar de cotitzacions van servir per pagar el meu avi i després el meu pare i la meva mare. Però quan diuen, si porto tota la vida cotitzant, no tinc dret. El dret no és del que estem parlant. Estem parlant de la guardiola, de si hi ha diners, si no hi ha diners o tal. Ara mateix estem en 1,9 més o menys, aproximadament, perquè això potser, bueno, és de l'any 2012, o sigui que al final és caixa o faixa. Si no hi ha molta gent cotitzant, doncs tindrem que imaginar-nos un futur diferent o haurem de fer una altra cosa, d'acord? Perquè el que tenim ho vam fer amb una realitat que ha canviat. I una cosa que es diu sovint, bueno, és que vindran molts estrangers a treballar aquí, aleshores cada vegada treballarà més gent i com treballarà més gent cotitzarà més. Bueno, això són dues expectatives sobre com varia la població activa a Espanya durant els propers anys. L'optimista és la del govern espanyol, la pessimista és la de la Unió Europea, però la resposta és la mateixa, és com evoluciona la població activa. Saben que Espanya té menys habitants ara dels que tenia fa 5 anys i anirem tenint menys,
Però és que societats com el Japó, d'aquí a 20 anys, perdran 15 milions d'habitants. Aleshores, no és només pensar en qui cotitzarà, és que imaginem que jo tinc prou diners per garantir-me una bona salut i atenció quan sigui gran. És qui em voldrà canviar el bolquer a mi. Poca gent jove, molta gent gran. La gent jove tindrà moltes feines en les que triar. Es parlarà que als anys 90 hi havia l'atur. Ui, quin problema hi havia l'atur quan hi havia molta gent, quan hi havia tanta gent. Amb menys gent, molts economistes diuen que no. Qui em canviarà a mi el bolquer? Un robot? És una de les possibilitats que diuen. El que passa és que, clar, a mi, avui, 2017, la possibilitat de ser cuidat per un robot em xoca una miqueta. Però si vull envellir bé, és una possibilitat que no puc descartar. I davant d'això, la incògnita bàsica per la societat és què passa amb vostès? Ara imaginem que la setmana que ve hi ha unes eleccions. Jo els dic, quan vostès van votar a les últimes eleccions, no em diguin aquí, però pensin, com a què van votar? Jo puc dir, mira, jo sóc i tots som moltes coses, jo en una dimensió puc ser més de dretes o d'esquerres, en una altra dimensió puc ser més catalanista o menys catalanista, en una altra puc ser més ecologista o menys ecologista, en una altra puc ser més defensor dels drets dels animals o menys defensor, però al final hi ha alguna cosa que em porta, que jo sóc més, imagina, hi ha un partit animalista i hi ha molta gent, bueno, molta, hi ha una quanta gent que els vota, o sigui, aquesta gent pesa més el dret dels animals que ser de dretes, d'esquerres, nacionalistes, no nacionalistes. Aleshores, hi ha algú que el que més sigui és jubilat? I hi haurà un dia en el que hi haurà gent que es defineixi com a jubilada i digui, mira, dreta, esquerra, més igual. Jo el que vull és que es mantinguin les pensions. O que puixin les pensions sobre unes altres coses. En els països on això s'ha produït, normalment dura poc. Normalment és conjuntural, perquè normalment no... Però si en un país succeís, hi ha llibres que ens plantegen, escolta'm, un que es diu el complot de Matusalén, molt divertit, per cert, diuen, esclar, el dia que els jubilats s'organitzin, els joves es giraran contra els jubilats. I aleshores diran, escolta, sou uns egoistes. Escolta'm, a més a sobre és culpa vostra el que tenim, perquè vosaltres no vau saber arreglar les coses quan encara tenien solució. I aleshores plantegen uns destins molt peculiars i uns futurs que... No existeix un únic futur, però alguns futurs que són preocupants i altres menys. I després tenim una altra cosa. Veuen aquesta imatge? Aquests són els que deien los iaioflautes. I els dic, recorden aquella reforma que es va fer, la reconversió naval i los astilleros i los altos hornos, era l'època dels anys 80, i que hi havia el puente de Sestao, em sembla, hi ha baix manifestacions i la policia tirant pilotes de goma. On estaven els avis, aleshores? Al bar. Els avis no estaven allà baix. I a més, si una àvia hagués anat allà, li hagués dit, abuelo, apártese, que esto es de jóvenes. Era, per què? Perquè es considerava que això era de los trabajadores. No? Però és que ara resulta que aquest senyor tenia els diners a no sé on, un dia el va trucar del banc i li va dir, escolta'm, tenemos un producto muy bueno, i va acabar perdent diners. O aquest tenia una expectativa de fer una cosa que no ha complert. O sigui, que les persones, vostès ja no, és una altra realitat diferent. Vostès es veuran obligats, en part, a tenir un protagonisme. O sigui, això que, no, jo quan em jubili, el banc ja ha donat de menjar els coloms. Mentida. I qui pensi que tindrà una jubilació tranquil·la, idíl·lica, i que ja, jo ja la feina l'he feta i ara el que em toca és relaxar-me i tal, els dic, un consell, estan equivocats, i llevat que morin demà passat, que aleshores sí, però si viuen 15 o 20 anys, veuran canvis. I les coses que tenim ara canviaran de debò. I ara canviem. I ara parlem de cadascun de nosaltres, i encara que jo no sóc metge, em poso el barret de metge. També dic, no em costa tant, perquè el meu avi era metge, el meu besavi era metge, tinc tres tiets metges, i ho he sentit força a casa. I hi ha una cosa, el meu avi, quan es va morir fa 25 anys, però quan anava d'estiuetge a un poble de Sòria que anàvem, ja quan estava jubilat encara venia gent a explicar-li problemes. És que mira, és que doctor, és que no sé quan... Per què? Perquè el meu avi no era, es deia Federico Vallès, no era Federico Vallès, era el doctor Federico Vallès. I en el poble era el doctor. Clar, la ciutat potser no era tan conegut, però ell era metge sempre. I aquesta peculiaritat que potser ara està canviant, com ens ha dit el president fa poc temps, que diu, clar, a mesura que ets un assalariat i potser s'està perdent, però encara la professió mèdica marca molt la personalitat de la persona. Aleshores, què tenim? Doncs que els metges
actuals, i sobretot vostès, els que es jubilen, han tingut una època de professió mèdica en què la medicina ha estat molt marcada pel que és el servei. El lema del programa de protecció social és molt curiós, que diu: et passes la vida ajudant a un altre, tu qui t'ajuda? I és que és cert. I sobre això, aquest estudi a què ens ha fet referència al doctor Pedrós, és estudi de necessitats de professionals de la medicina relacionada amb moment de la jubilació, que va fer la Fundació Galatea l'any 2005, i que no ha canviat gaire, i que ens diu aquestes quatre perspectives davant la jubilació. Jo els dic que si vostès, com estan a punt de jubilar-se o ja s'han jubilat, que pensin un moment si encaixen en alguna d'aquestes. I diguen, la primera és: la jubilació és una ruptura vital lesiva. Aviam, jo porto treballant 30 anys, he fet la meva carrera, he fet tal, i un dia em diuen, jo ja ho sabia, però un dia rebo una carta en la qual em diuen que he de tornar la targeta de no sé què, la targeta del pàrquing, i he de tornar tres coses perquè ja em toca la jubilació. Jo què esperava? No ho sé, però esperava alguna cosa. És que jo porto 30 anys aquí en aquest hospital, porto tant temps en aquesta empresa, porto tant temps... aquesta aula, aquesta sala d'aquí, és que jo vaig estar a l'equip que la va dissenyar. Quan es va fer aquest quiròfan, jo vaig ser aquí i vaig dir: tothom tenim una part de l'organització. I molta gent se sent que en el moment en què es jubila és com si t'agafa un destral i pumba, ara ja no hi ets. Hi ha uns altres que diuen: mira, és una oportunitat de canvi, jo hi he treballat molt, jo tota la vida porto, m'agrada la medicina per descomptat, però jo tinc altres coses a dins, jo vull escriure un llibre, jo vull fer tal, jo vull fer modelisme, jo vull fer excursionisme, vull cantar, vull donar més temps a altres coses. I aleshores tenen aquesta perspectiva de dir: bueno, s'acaba una cosa, comença una altra, fabulós, un canvi. Tenim els que diuen: bueno, és una etapa natural, és una mica aquests que vols que faci. És com deia el meu pare quan deia moltes vegades, deia: fa't no sé què, deia, jo et sigui Déu. I jo dic: bueno, perquè jo et sigui Déu, i què més? I bueno, si ha de ser, doncs que sigui. Doncs aquesta és una altra perspectiva. I després hi ha la negació: no, no em parles de jubilació, no em penso jubilar mai. Potser em faran fora de l'hospital, però jo aleshores t'hi posaré més hores a la consulta privada, aconsegueixo no sé què, parlo amb la mútua i per si sí, i aleshores aquests són els que només es jubilen quan la vida els jubila. Quan arriba un moment, pues, si són cirurgians i les mans no els responen, o la vista no et respon, o la neurona no et respon, quan al final dius: coi, ja no em ve la gent. Pues, però són quatre perspectives. On estem? La veritat és que és curiós, ningú està plenament, o poca gent està plenament en una, però solem estar en una d'aquestes. I a més tenim un problema del que ens ha parlat també el president del col·legi, i és que les organitzacions no estan preparades. Ara jo vaig a un hospital i dic: escolta'm, teniu un protocol d'acollida de nous metges? Sí, aquí el tenim, quan arriben els donem no sé què, els nomenem com un àngel de la guarda que els acompanya a tot arreu, els diu no sé què, i diu: i què feu quan es jubilen? Molts diuen: no, home, coi, ja està, molts d'ells tenen consulta, no, a més són metges, ja estan ben pagats, ja estan, a més són intel·ligents, que són gent de carrera, escolta'm, ja sabrà, no estem parlant d'un pobre ignorant, no. I al final, però no els heu preparat alguna cosa? Doncs no. I aquesta és la realitat, I aleshores cada cert temps diu: no, a l'hospital comarcal de no sé on, però és plan piloto, alguna cosa experimental, però com a sistema no n'hi ha. Aleshores, diguem, quins són els problemes? I vaig acabant. El problema és que en totes les societats, sempre que hi ha un canvi, necessitem un ritus de trànsit. Igual que quan jo em caso, faig una cerimònia, quan algú és mort, vol tenir una cerimònia, i si no apareix el cos i no puc enterrar el cos, em quedo fatal, doncs quan em jubilo aniria bé tenir una cerimònia. I aleshores aquella cerimònia vindria que les organitzacions planifiquessin aquesta jubilació i veiessin un moment de canvi en el que hi hagués un abans i un després, i fos una cosa gratificant per tothom. Després hi ha una altra cosa, que és que com aquesta professió afecta tant, hi ha un rol molt important, que és el del metge. Aleshores, encara quan et jubiles canvia molt el rol. Els que volen tornar anant a l'hospital a veure els amics i tal, trobaran que la tercera vegada que hi van fan nosa. O sigui que no convé gaire. Els que tenen una família molt tradicional, jo sóc el doctor i aquí hi ha la meva dona que és ama de casa, es trobaran que són invasors domèstics. I veuran que la seva dona li dirà: mira, vale, però ara tu te'n vas a passejar, et vas a prendre un cafè i fins a la una no arribis a casa, perquè això no és el teu reialme. S'han acudit aquell que deien: i tu, quan te has jubilado, què tal? I dice: bueno, entre IBM i la bolsa me va bien.
no sé si, o sea, digo, ah, sí, dice, sí, mi mujer me da la bolsa y venme a comprar el pan y venme a comprar la fruta. Que era, ¿qué pasa? Si no tens rol, et sents malament. Perquè jo no sóc Josep de Martí, en un hospital sóc el doctor tal del servei de no sé què, i la, totes les meves relacions venen vinculades per aquí. I després també hi ha una altra cosa, tothom que viu en parella, viure en parella durant molts anys amb una feina que et demana molt, és una tensió molt gran quan la feina et deixa de demanar. Per què? Perquè hi ha parelles que es trenquen amb la jubilació. Per què? Perquè has de redescobrir la parella. A mi em van explicar un acudit, que sempre l'explico en aquests cursos, que deien, és un bon moment per descobrir que homes i dones veiem la vida de forma diferent, i que si els homes no són capaços de veure la vida com la veu la dona, i a l'inrevés, és molt difícil conviure durant moltes hores. No sé si saben l'acudit que diu, una dona li diu al marit, diu, ay, no sé què me passa, me miro al espejo i no me gusto, me veo vieja, me veo, solo veo patas de gallo, veo arrugas, veo el pelo blanco, me veo la cara triste, y dice, dime algo bonito. Y el marido dice, la vista la tienes perfecta. Aleshores, la relació entre el que un vol, el que altre vol, el que gent que no es veia i que ara es veu molt, i jo, saben, aquesta manera de dir, me duele la cabeza, tómate una aspirina. Dice, no, no, me duele la cabeza, vull parlar. No, no vull que, ara no ets metge, ara ets el meu marit, ara vull dir, el meu de la cabeza, què ha passat? Has passat un bon dia? Aquesta mena de pensar que ara conviuré molt i que hi ha coses que estaven tancades en un calaix i que sortiran, és un bon moment de parlar-les. I després la idea d'inventar una nova vida. Aviam, poder, som capaços, i dic, no ho diré jo, passo molt ràpid, el sona aquest Viktor Frankl, l'home en busca de sentido, el psiquiatre que va estar ingressat, no sé si és la paraula, en un camp de concentració i que va inventar o va ser dels precursors de la idea de la resiliència, i que deia, com és possible que hi hagi gent en un camp de concentració que el primer dia es suïcida i es llença contra les alambres, i hi ha d'altra gent que està 3 anys convivint i que comparteix el seu menjar amb un tio que té al costat. I explica l'exemple, un dia un tio que li va dir, vine, Víctor, mira, i ell, què passa? I diu, no és la posta de sol més bonica que has vist en ta vida? I ell explica en el llibre, diu, teníem les cames inflades, teníem no sé què, no menjaven, teníem pústules, no sé què, i aquest tio era capaç de gaudir d'una posta. Per què hi ha gent que pot i gent que no pot? Doncs diu, hi ha gent que ho té de forma natural, però tots tenim una petita capacitat de canviar-nos una miqueta. No canviar-nos del tot, però canviar-nos. Aging Well, molt, molt recomanable, un estudi longitudinal que van fer a Harvard seguint a molta gent, i al final diuen, bueno, qui envelleix bé i qui no envelleix bé? Ara els diré algunes coses. El doctor Miquel Vilardell va escriure Envellir bé, un llibre fabulós. El doctor Ricardo Moragas, que és el meu mestre en la gerontologia social, que va escriure el seu llibre de la jubilació, i si se'ls volen llegir, fabulós. Si no se'ls volen llegir, jo els dic en 2 minuts el que diuen. La primera cosa, quin és el secret de la jubilació? Saben, el bolero, salut, dinero i amor. 3 coses hi ha en la vida. Aviam, quin problema tenen vostès? Són metges, no es cuiden? Ens ho hem dit abans, sembla un estereotip, però si sóc metge sóc molt bo per dir com has de viure la teva vida, però a vegades no m'ho aplico jo. Potser és un bon moment de dir les 4 coses bàsiques del benestar i la salut bona estan aquí, i són, si me les autopredico, puc millorar. Sobre els diners, el problema és que no puc començar a estalviar quan falten 2 dies per la jubilació, però sí que qualsevol dia és bo per pensar que he de viure amb menys, i dic, amb la jubilació has de viure amb menys. Aleshores, si això no ho pots acceptar, aleshores tens una jubilació fumuda. I quan parlo d'amor no parlo només, parlo d'un amor, no l'amor de parella, que també per descomptat, però és un moment d'estimar, vull dir, de donar-se als altres, de ser generós i de dir, escolta'm, recuperar amistats, recuperar relacions familiars i després donar-se una mica i dedicar el teu temps a unes coses que no siguin les egoistes pròpies del que t'agrada només a tu, sabem una cosa, el llibre Aging Well ens diu que la gent que es dona una mica als altres rep més del que dona. I a més, ja està estudiat, hi ha molta, la satisfacció que reps compartint coses, i el que més tens quan ets gran és experiència, compartir aquesta experiència et genera molt més del que tu estàs donant, o sigui que és un voluntariat egoista, per dir-ho d'alguna forma. Això en què es converteix? Saben, qui es jubila bé? El que sap adaptar al canvi. Jo els dic, vostès han de pensar, això és molt agressiu, han de pensar, jo els recomano que ho pensin, em queden 30 anys de vida, 25 anys de vida, no sé quants, però uns quants queden.
i sé que les coses canviaran. Dic, estic obert. Bueno, que vinguin. I saben això que diuen els americans, si la vida et dona llimones, tu fas llimonada. Jo ho transformo en granissat, que és més nostre que la llimonada. Però clar, si la vida et dona llimones i tu el que fas és maleir, és que només pateixes tu. I és que això, hi ha gent, en el llibre Aging Well surt diverses vegades, que diu, entrevistes una persona de 60 anys i diu, com ha sigut la teva vida laboral? Una merda, perquè tenia un cap que era un cabron, un bandarra, que no sé què. De quan en parles? Del 83? I dius, bueno, i no ha passat. No, hi ha gent que s'ha quedat atascada en els moments de la vida i hi ha d'altra gent que no, que passa. Que passa en el sentit de que va passant. I això és la mentalitat positiva. Si no sabem com fer-ho, podem llegir, saben qui és aquesta senyora? Rita Levi Montalcini. Quants anys va viure Rita Levi? 103. A quina edat li van donar el Premi Nobel? Als 70. Aquesta senyora, quan va venir a Espanya, la vaig sentir, vaig tenir el gran honor de sentir-la i va començar dient, possiblement sóc la que té menys neurones d'aquesta sala, però possiblement sóc la que les té connectades d'una forma més profitosa, perquè als 100 anys encara sóc capaç de fer aquella conferència. Impressionant. I va dedicar la seva bellesa a crear una fundació que la va reconèixer les Nacions Unides. Aquesta és la senyora Jean-Louis Calmont, si el sona, és la dona que més anys ha viscut. La poso d'exemple una cosa, quan ella tenia, no sé si a 70 o 80, va vendre casa seva a un senyor del poble, amb una clàusula, tu em vas pagant cada mes i quan jo em mori tu et quedes la casa. Imagina't. Clar, jo dic, aquesta senyora, jo l'admiro. Aquesta senyora era per aquest veí seu com jo amb la Seguretat Social, que jo la vull arruïnar. Jo vull viure 120 anys i cobrar una pensió altíssima i que no m'expliquin si no m'ho poden pagar, vull cobrar-ho. Aquesta senyora a la seva, bueno, es va quedar buida, vídua quan tenia 80 anys, va veure morir els seus fills, els seus nets, i és d'aquests exemples dolents pels metges, perquè fumava fins que es va quedar cega i ningú li ensenia les cigarretes. I dius, coi, però clar, és d'aquests exemples, i a més deien, de petita treballava una drogueria i parlava, recordava sempre a Van Gogh, que anava a comprar pintura en aquella drogueria. O sigui, imaginin quina vida. 122 anys, un exemple més nostre. El doctor Moisés Broggi, no cal que els expliqui, metge, vessant política, no es va jubilar mai. Va ser persona fins al dia de la seva mort. I si mirem el futur en 3 minuts, què pot passar? Sempre estic dient coses negatives, no? Potser vostès hauran de tornar a treballar, potser vostès no els hi anirà tan bé, però, aviam, és probable que en 30 anys no curem, no gaurim, però puguem dominar l'Alzheimer? No ho sé, però l'osteoporosi és més fàcil. I l'osteoporosi, com a mínim, el 50% de la població, que són les dones, l'osteoporosi molesta molt a partir d'una edat. Si es pogués manegar l'osteoporosi, la degeneració macular i algunes malalties degeneratives, les vaig treure d'un article, no vaig posar quines eren, deien que això canviaria la qualitat de vida d'una manera espectacular de la gent. La quantitat de gent que es queda cega per degeneració macular és impressionant. Només que poguessin veure seria una cosa, la gent que es trenca el fèmur perquè l'os està més feble i que amb ossos més forts no se'l trencaria, és una altra cosa. La demència ja és espectacular. Si és que si fem desaparèixer o reduïm la demència a la meitat, a una quarta part o a una desena part, és impressionant. Ja no dic les altres coses que són més distòpiques de podem parar l'envelliment? Podem revertir l'envelliment? Hi ha gent que diu que sí, amb una regeneració celular i tal. A mi el que em fa por, a mi hi ha molta gent que ha escrit sobre el tema, és que com seria un tractament molt car, tindríem aquí el senyor Bill Gates i el senyor de Zara que viurien 300 anys, però nosaltres ens moriríem als 90. El que passa és que això és una altra cosa, d'acord? Com afecta tot això a la societat? Pues, mirin, què veuen en aquesta foto? L'avi i el net? O és el pare i el fill? És que no ho sabem, però podria ser el pare i el fill. Sí, és que el canvi ja el tenim aquí. Aviam, d'aquí a uns anys d'aquí a uns anys ens enfrontarem i veurem models de família diferents. Ara, en el meu temps de vida hem passat a que els homosexuals eren malalts. El meu avi va morir fa 25 anys convençut de que eren malalts que un dia es curarien, i era un metge avançat en moltes altres coses, però amb això convençut, això és una cosa que passa al cap, que es trobarà i es curarà, a que ara dos homosexuals es casen, tenen fills, i jo no sé, la rebuig social potser queda, però és residual.
Però és que d'aquí un temps potser trobarem doncs, que no, és que no em caso, és que vivim 4 o 5 junts, tenim un fill i aleshores el cuidem junts, la tribu, saben que això que ara xoca una mica, potser deixarà de xocar. Moltes coses que ara ens xoquen ens deixaran de xocar. I veurem també que molta gent tindrà parelles successives amb fills amb parelles successives. I això crea un nou concepte de família, un nou concepte de societat que ens pot ser més o menys aliè, però serà el que ens tocarà viure. I aleshores, quan més oberts estiguem a que aquests canvis no ens impedeixen viure bé, viurem millor. I això sí que ho tenim en les nostres mans. Ui, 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 no. Ara això... pot tocar F5? Ah, sí. No sé qui ha tocat malament. No problema. Vale. I aleshores els volia ja acabar del tot, els dic un petit conte, molt breu, i acabem. Deien que antigament hi havia un convent en el qual hi havia un frare i uns novicis, uns nens petits, que ficaven i sempre estaven posant en prova aquest frare tan intel·ligent. I un d'ells va agafar un ocellet, el va agafar a la mà i se'l va posar a l'esquena. I li va dir, ah, mossèn, o frare, que vostè que sap tant, aviam si em sap resoldre aquest problema que tinc. Dic, tinc un ocellet a la mà. Però vull saber que vostè em digui, està viu o està mort? Això és clar, el nen deia, si el frare diu que està viu, l'apreto. I si em diu que està mort, el deixo anar. Què li va dir el frare? Doncs el va mirar reflexivament i li va dir, saps què? Que la resposta la tens a les teves mans. Aleshores, aquesta és la conclusió amb les que voldria dir. Tot el que he dit no val de res. Tot el que he dit és que hi ha molts futurs davant nostre, però el futur que sigui depèn d'una part important el que nosaltres, cadascú i com a col·lectiu volem fer d'aquest futur. O sigui, això depèn de tu, la solució està a les teves mans, està a les seves mans i espero que d'aquí uns anys, quan hagin aconseguit una jubilació fabulosa, recordin una mica aquest curs que van fer al Col·legi de Metges de Barcelona i que una miqueta els va ajudar a aconseguir aquest èxit. Moltíssimes gràcies.